Hablamos con ignacio Pujadas, presidente de la Fundación jazz Se trata de una entidad nacida en 2008 para abordar la problemática específica de las personas LGTB en situación de vulnerabilidad y dependencia desde una forma transversal y en red con el resto del movimiento. Pujadas nos explica los diferentes proyectos de presente y de futuro de la Fundación. ¿Explicame? com va néixer eh, la Fundació Enllaç i quins són els objectius que té. Vull dir, quins són, igual, diguem d'alguna manera també els precedents i a partir d'ahir com s'ha començat a treballar en el que seria la Fundació Enllaç. Molt bé. Bueno, jo penso que el naixement de la Fundació Enllaç s'ha d'inquivir en tot el procés del moviment de reivindicació de l'homosexualitat. Llavors no ha nascut així com un bolet de repent, sinó fruit d'un procés de reflexió i també jo diria de, de dialèctica de progrés del fet, del fet històric d'aquesta reivindicació. No? Llavors, jo per donar-li una entrada al tema, jo diria que primer va haver una etapa que era directament reivindicativa, que era reivindicar el fet de la normalitat de l'homosexualitat, i això ho va representar, si volem posar un nom, al FAC, al Front de Llobrenament Gai de Catalunya. Després ja va haver una segona etapa, que el va coincidir en el temps, que d'idees de finalitats una mica diferents, que seria ja no tant l'etapa reivindicativa com l'etapa de, de, de crear centres de trobada i d'amistat. I això podia representar el cas de l'Holanda. Llavors, a la tercera etapa, ja no aquests dos serien associacions, en canvi, nosaltres ja som fundació. I fundació vol dir que és una institució que no busca directament la trobada dels socis, perquè per començar no n'hi ha, sinó crear serveis. Llavors, per crear serveis, és una fundació que té uns patrons que han posat uns diners per fundar i per crear la fundació i per poder oferir aquests serveis. Per tant, s'ha de donar tota aquesta visió de conjunt. Quins serveis seria o quines necessitats vol cobrir la, la fundació? Quines són les necessitats que heu detectat i quin és el, clar, el focus de clar, treball clar. que teniu? Aviam, eh, la fundació Enllaç es va fundar sobretot per donar suport a les persones grans. Ara, també hem d'evitar caure només en les persones grans. Ho hem de dir més genèric i hem de dir a les persones dependents. És a dir, a tota persona que no té autonomia personal per, per fer la seva pròpia vida, les seves pròpies coses. I també un tercer segment molt important. Per tant, aquestes segones agafen grans, mitjans i petits, si, si són dependents, si són, no, tenen no tenen autonomia. I tercer, sobretot a la gent que viu amb molta solitud. Que això en el món gall lesbià i transsexual és molt sovint que passi perquè molta gent viu sola, sola del tot. Llavors, una de les finalitats de la Fundació Enllaç és donar acompanyament, donar suport a aquesta gent amb solitud. S'havia trobat, per exemple, en els serveis d'atenció a la gent que té dependència algun cas o alguna situació de l'EGTB-fòbia o, o es vol abordar precisament això de cada servei social? Clar, clar, clar. Jo penso que és molt important perquè tot i que crec que hem fet un canvi immens des dels anys 70 eh, fins al dia d'avui i potser el moment culminant és el dia que el, el Zapatero, el president, va, va donar legalitat per reconèixer legalment el fet homosexual, tot i que això ha passat així, però de fet continua havent molta gent que encara té, ni que sigui la nova etapa, la nova generació, per inèrcia tegue tics o inclús inclinacions homofòbiques. Perquè, clar, l'homosexualitat està aparentment molt renida amb l'heterosexualitat, quan no és més que una diversitat d'orientació sexual. Llavors, atacar i anar contra aquestes homofòbies que encara estan presents, doncs, evidentment és una de les finalitats. I té Quines actuacions o quins materials, a eh, vista de la web de form formació, que feu els serveis d'assessorament, quins són els serveis que esteu concretant o quins són també els que, que preveu de cara al futur, quan aneu bueno, serveis, diguem, hi hauria... Eh, diguem, un, que seria la final, finalitat última de la Fundació, que és el servei als usuaris. És a dir, aquella gent que ve aquí i que ens demana el seu suport, perquè ja és gran o perquè és, té una dependència o viu amb una excessiva solitud. Llavors, atendre en aquests casos i acompanyar-los eh, inicialment donant-los idees de, de què és el que poden fer i què és el que han de fer, i després, si cal, també anar-los a visitar les cases i acompanyar-los en el seu propi lloc, si, si no tenen més eh, capacitat de moviments, doncs és una de les finalitats. Una altra dels serveis o coses, o, o obres que fem, que també ten moltíssima importància, és eh, cursos de formació per a sanitaris, per a gent que es dedica a la sanitat, per a gent que es dedica a l'educació, per a gent que es dedica a tenir relació amb, amb tercers perquè no inoculin cap, cap esperit homofòbic. Al contrari, que creïn una societat plural, diversa, de respecte als uns als altres curs de formació doncs, també en fem, en fem bastants. I uns altres seria crear convenis amb entitats diguem del món gai, lesbià i transexual perquè, per, per establir una relació permanent amb ells. No? Per exemple, hem fet amb la Casa d'Holanda, ara hem fet amb un de residències, eh, fi, ho volem fer amb gent de, diverses diversos àmbits. No? Heu detectat que en els serveis, de, en els serveis socials d'atenció a gent amb dependència hi ha hagut eh, o bé LGTB-fòbia o bé necessitat de tindre recursos a l'hora d'abordar la diversitat sexual? Home, eh, jo, no, jo no, no sé si sóc el, el, el més adequat per respondre amb molta precisió. Això, però genèricament sí, perquè si no haguéssim de tractar això, no existiríem. Per tant, això és el que combatim i per això existim. Per tant, ara, jo també crec que hi ha uns progressos, perquè, com deia abans, eh, des del moment que s'han legalitzat, jo crec que és molt diferent, per exemple, viure aquí a Catalunya que viure inclús a França, que encara fan, fan baralles per l'homosexualitat. Diu, però on van aquells que es creuen tan moderns i que estan amb aquella, amb aquella cosa de l'avançada i doncs, encara doncs, hi ha gent que ataca l'homosexualitat. En no? canvi, aquí, realment a Catalunya i també a Espanya, doncs és una cosa que que jo diria que molt assumida. Almenys jo la tinc molt assumida i si no m'haguessin ajudat des de fora, igual encara estaria sortint de l'armari, que veien. Si vols comentar també els materials que heu, que heu fet des d'aquí, de la Fundació, o algun dels cursos de formació que heu, que heu promogut des d'aquí, de la Fundació, explicar una mica més àmpliament en què consistirien o quin públic va adreçar. Clar, clar. Bé, bueno, tenim alguns textos impresos per a per preveure el teu futur. Què vol dir això? És a dir, aviam, eh, nosaltres hem de preveure el futur quan encara hi som a temps. Perquè ja si sí hem perdut facultats, perquè mentalment o físicament ja estem inhabilitats, no, preveure, no preveurem res. Llavors, crear aquesta, aquesta inquietud perquè la gent plantegi el seu futur ja amb documents, si pot ser legals, davant notari, per tal, que quan arribi el moment no estiguin desemparats, doncs és una de les nostres finalitats. Llavors, la Fundació què? La Fundació eh, hauria de tenir, eh, sempre que això ha de ser legalment de Manutel i tal, la representació en cas d'incapacitat de l'usuari, és a dir, de la persona que està en mala situació. Ara, com que això és una cosa que pot tenir moltes implicacions a nivell legal, de testament, de testament vital, de document de les últimes voluntats, etcètera, etcètera tot això convé que la persona que confia en la, en la Fundació pues ho faci també davant notari i que digui, en cas d'incapacitat, vull que la meva representant sigui la Fundació Enllaç. Després també abans has comentat, i ja, arran d'un dels dos serveis que dona la Fundació, que una de les coses que també es vol abordar són les persones en situació de solitud. Sí. Eh, seria preguntar-te per què hi ha aquest, diguem, aquesta especificitat o per què aquesta situació es produiria eh, i també he vist que hi ha serveis d'atenció personalitzada i d'acompanyament i després d'assessorament legal. Explica'ns una mica també aquest àmbit. Bé, bueno, són dues coses diferents. Eh? L'últim és l'últim i els altres són un bloc. És a dir, mira, amb la situació de solitud a mi em sembla que és bastant clar perquè, senzillament, en principi la majoria no tenim descendència i sembla que no, jo quan tinc massa germans i, i de descendència, i veig pues, que en cas de... Per pues, exemple, ara ja tinc un cunyat que està molt malalt, però pues, té la dona, té els fills, que el van a veure, els nets, i no cal dir els germans, els cunyats, etc. No? És a dir, hi ha tot un embolcall familiar que jo penso, home, jo el tindré quan em toqui, home, suposo que per amistat sí, i tindré també els mateixos germans i tal, però no tindré ni fills ni nets. Ni... Llavors jo crec que la solitud en gran part és força inherent a la realitat homosexual, tant si ets un gai com si és una lesbiana, com si és un transsexual, és a dir, perquè en realitat, eh, perquè inclús la parella, eh, jo per exemple estic casat, jo estic casat amb, amb, amb un home, lògicament, amb el Miquel, el Miquel Prat, llavors a mi em sabria molt de greu de molestar-lo molt amb ell en el moment que a mi em manquessin les, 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 les qualitats o les, les habilitats. Per tant, en certa manera, clar que ell segurament ho voldria fer, i no segurament, segur, però jo no ho voldria. És a dir, diria, no, no, tu, Miquel, estigui tranquil, i que sigui la Fundació Enllaç que velli per totes les necessitats. Ara que tu vellis i ho vigilis i tot això, no cal ni dir-ho, però la feina quotidiana és la Fundació. I la Fundació tampoc ho faria ella directament, sinó que ho derivaria cap als serveis socials que tenen aquella especificitat. Per exemple, si una necessita malaltia, doncs, els serveis de salut. Si està malalt, els doncs, serveis de sanitat. Si necessita fer un document jurídic, el serviria ser ser legal, etc. També ho fa per derivació. Però vull dir, jo crec que el factor de la solitud... Jo crec que el fet que no hi hagi de descendència potser li dono bastant o potser massa importància, per exemple, que ara ho estic vivint a nivell familiar del cunyat meu, li dono molta importància, perquè realment jo acabava que anava a veure el meu cunyat allà a l'hospital, sempre hi he trobat una filla, un fill, i jo vull dir que dic, ostres, això és molt maco, no? En funció del que acabes de dir-nos, també m'agradaria tornar a incidir en el tema de tenir un servei d'atenció personalitzada d'acompanyament, Suposa que faria una mica aquesta funció d'acompanyament en cas de solitud, però si no sé si tindria també altres funcions o altres Bé, no en cas de salut, aviam. Aquí nosaltres no tenim recursos limitats. Tot i que cada patró va posar 6.000 euros en el moment de la Fundació, o quan un es patró encara ha de fer, bueno, té que fer una, una donació de 6.000 euros, eh, a, a, a banda d'això, tenim no tenim massa recursos, perquè això ni es paga eh, una quantitat mensual, només el qui ho vol, no? Llavors, eh, eh, el no tenir recursos, eh, fem el que bonament puguem, podem, no? Eh, no, d'alguna manera seria perquè m'expliquessis aquest servei d'assessorament. Quins serveis ofereix, clar, quins llavors, clar, tracta, oh, a quins casos tracta o aborda... El que volia dir és que realment Degut a la manca de recursos, però ja tenint els que tenim, hem pogut contractar de forma fixa dues persones. Una que fa de secretària, que, que és la Paz Montalbán, i una altra que és el treballador social, que és el Javier Irujo. I el treballador social és el que vella per tots els casos d'usuaris però també la secretària, que és la que està a la recepció, és la primera que rep la demanda, perquè quan arriba una persona aquí diu bueno, jo estic en aquesta situació, què he de fer? Ella ha de saber cap a on encarrila a les persones. Llavors, segons l'encarrilament, ja, i segons el servei que requereix cada persona, el treballador social, que és una persona contractada a certes hores de la setmana, igual que la Paz, doncs ja fa la feina. I ara ja també estem parlant amb, un, amb una persona que serà el coordinador general, perquè que també s'ha persona contractada unes hores a la setmana, tres dies a la setmana, tres tardes, perquè els que la van fundar tots són voluntaris. A llavors, escolta, cada dimecres d'un món ens reunim des de fa doncs potser 3 o 4 o 5 anys des que es va fundar la Fundació, ja jurídicament, i abans ens reuníem per preparar la, la creació de la Fundació. No? Ho fem voluntàriament, per tant, cada vegada hem de tendir cap a la professionalització, és a dir, que sigui gent contactada, que generi recursos i que, per tant, això sigui realment un servei molt també sòlid. Hi ha algun servei destinat a, a transsexuals. Explica'ns eh, una mica també en què, en què consistiria, és un, un servei, diguem, de suport, Uh, i, bueno, si una mica expliquem aquest servei... Heteros o transexuals? De trans, transexual. trans Igual que lesbianes o gais, aquí tots som iguals, llavors, un pot ser transexual derivant de dona a home o a l'inversa, d'home a dona. Llavors jo diria que no, jo diria tenim gent, no és que siguin patrons, però que són voluntaris, perquè no he parlat de voluntariat també, no? Però que estan aquí treballant i que són les dues modalitats. Ara nosaltres no preguntem, vull dir, és que això és una cosa que ja l'hem de superar, ningú ha de preguntar eh, quina orientació sexual té ni amb qui dorm, no? Quin, quin tasca, quin paper té el voluntariat en, en el que és la Fundació? Bueno, aquí, i... aquí, ve el tema del voluntariat, que és molt important, i que esperem que, ara, professionalitzant també la direcció, i no només depèn de nosaltres, del comitè directiu, que és de fet és un comitè polític, doncs eh, hi haurà la possibilitat de que realment el voluntariat vagi adquirint cada vegada més, més nombre de persones, més especificacions més especialitzacions de les tasques que fan, de tal manera que sigui com un batreó de persones dividits per divisions i que dur treballant per una feina, no? Per tant, ara, tot això anem fent el que podem, anem creixent, i, i el de massa molt millor que avui, i avui és molt millor, és molt millor que ahir, no? Després també, eh, bueno, però abans has comentat que es signaven convenis, o es buscava també signar convenis amb entitats, més o menys que seria, quin seria l'objectiu d'aquests convenis, o si sigui, crear xarxa o donar a conèixer sí. la Fundació, explica'm una mica també en claro. quines entitats he pogut establir convenis. I bueno, és a dir, el que es va és a que la gent se senti membre també de la Fundació, no la, la gent, les entitats, al parlar de convenis perquè els convenis són només les entitats. Llavors és molt important, perquè llavors hi ha societats, eh, eh, o sigui, coses recíproques, és a dir, que si tu anuncies aquella entitat en la teva web i, i en els teus mails, ells també han d'anunciar la Fundació Enllaç, no? Per exemple, avui em mirava la revista Infogai, hi ha tota una pàgina dedicada a la Fundació Enllaç, hi ha un article que em molt ben fet, després hi ha uh, un anunci amb el logotip de la Fundació. Llavors, clar, són coses ja estables. Per exemple, també sortíem a la revista Nois, però ara diuen que pleguen, no ho sé, però no, ens arriba la notícia que no continuarà, però Infogai en principi sí. I nosaltres tenim, per exemple, una pàgina i si convé doncs, paguem anuncis, vull dir fer intercanvis. Per tant, el que va és a crear aquesta relació per això li diem conveni d'amistat i cooperació de la Fundació Enllaç amb qui sigui. I el primer que, com, com em ja et dic, era el cas de Per què? Perquè, de fet, i ara aquí, si vols, t'explico una mica l'origen de la Fundació, de fet, jo diria que va, no, no diria, la Fundació Enllaç va, va néixer d'una reunió del cas de al cas de on es parlava que es podia fer, de més del que estàvem, allò és una associació de, de treball i d'amistat, però llavors van dir, bueno, potser per finançar el cas d'Atlanda, doncs potser que, que fem una fundació que tindria més aquestes finalitats. Però llavors els quins vam dir, d'acord, fem-ho, llavors quan ja vam començar a plantejar-nos, diguem, doncs com ho fem, van dir, bueno, el primer que hem de fer és sortir només d'una entitat i fer, i fer aquests serveis transversals. És a dir, que neixin cap a totes les altres entitats això va cabrejar, em de la paraula, una mica a uns quants de la Fundació de la Casa del Lambda, però la majoria ho va trobar perfecte, i ara doncs, amb tothom, perquè nosaltres tenim el servei de tot el moment gai, l'esbei transsexual no? i bisexual. I després, en, en el lloc, seria preguntar-te, eh, la gent que estigui veient l'entrevista, com pot col·laborar amb, amb, amb la Fundació? Quines són les opcions que té per col·laborar? La primera i més, i més immediata és fer-se voluntari, perquè llavors si es fa voluntari, perquè realment vol dedicar un temps de la seva vida, del seu cap i de les seves mans, de la seva feina eh, a la Fundació, doncs ha de venir aquí i dir, bueno, jo vull ser voluntari. Ah, i tu quina especialitat tens? Tu treballes, a... ets mestre o, o ets infermera o ets... I llavors, segons l'especialitat, és qüestió de potenciar aquella part en l'acció que pot desenvolupar, no? I, i, I per tant, vull dir, el el, la gent el primer que podria fer és venir aquí i fer-se voluntària. <laughs>